La plantilla del CBT de la temporada vinent no comptarà amb un dels grans referents de l'equip dels darrers anys. Ferran Torres deixa l'equip de la seva vida després de 200 partits i 10 temporades vestint de blau. Torres, que amb tota probabilitat marxarà a jugar un històric com el Granada, es va acomiadar aquest dilluns amb una carta publicada a les xarxes socials. En aquesta manifesta que ha decidit marxar després dels últims esdeveniments relacionats amb el club i el fet de no poder fer un projecte en condicions per competir de forma professional. També lamenta que des de fa 5 anys el club compta amb una bona base de jugadors de la casa i que amb més implicació per part de l'Ajuntament està convençut que el CBT estaria a l'Aleport.